Espai oferit per l'Ajuntament d'Alcoi. Salutacions a Joy, espero que disfrutares del chocolate, del berenar, de la bendición de Sant Antoni. Ahí darrere en la glorita es veien unes bones cassoles plenes de chocolate per entrar en calor, un calor que necessitem avui diumenge, perquè puc dir-los que està fent molt de fred així a l'esplanada del cementeri. Estem junt a la imatge de Sant Antoni. Per què? Perquè s'anem de romeria. S'anem a estallar al paratge, anem a fer-ho a peu. A fer estos crec que són aproximadament 3 quilòmetres, no sé si més o menys, hasta dalt, per a menjar se y ese bocadillo de botifarres que tan nos fará entrar en calor. Pues ya estem arribant més o menys al quilòmetre 3, estarem molt a prop i darrere nosaltres ve un grup, dos dones, quatre homes i un xiquet. Anem a veure com estan de cansats i a quina hora anirà d'Alcoi. Molt bon dia. Bon dia. Vosaltres, pues què farà? Pues què farà? Mitja hora no, una miqueta més. Mitja hora? Des d'Alcoi hasta sí? Això és que van... No, però ho han deixat el cotxe en el cementeri. Ah, vale, que han fet trampa, eh? Han fet la trampa d'anar al cementeri, paren allí i venen. Parece que estiguen a calor, ¿eh? Tinc calor, tenim calor, sí. La temperatura está a prop del zero, ¿eh? Tenim calor ya. ¿Es la primera vez que venen? Sí, no, todos los años. Todos los años venen. ¿Y qué porta ahí vostè? La ruixidora. Ah, todo preparado para hacer ahí. ¿Y qué porta les botifarres? El pez el porta el home, ¿no? ¿Son de buena calidad o qué? Sí, de los mejores. Así porten también un chiquet que tenía ganas de montar o no. ¿Cómo el diuen a tú? Ángel. Ángel, ¿es la primera vez que montes? No. No. ¿No? ¿Y por qué montes? Por diversión. Si te fa ilusión montar ahí y pasarte bé. Sí. También por les agradeces, ¿eh? Sí. ¿Qué es lo que vas a menjarte tú? Llonganisses. ¿Un bon bocadillo de llonganisses? Sí. Hay torraetes, que bo, ¿eh? Fred no en fa, que no. Vas ben abrigat. No. Bueno, pues, por lo que continúen pa' Cadal, anem a fer el camí pa' Cadal. Hasta ara. Continuem caminant i estem en la penúltima curva antes de aplegar al paratge Sant Antoni i així tenim a tres dones acompanyades del seu animalet que van a Empagadal, no? Sí. Molt bon dia. Bon dia, bon dia. El va portar ahir a beneir? No. El porta a beneir avui? Sí, avui. Sí. Demanem el favor a don Vicente Balaguer perquè el beneisca. Sí, sí. El porta al braç? Què passa, que està cansat? Està cansat, sí. Vostès com estan? Perfectament. Sí? Claro. Han entrat en calor i tot? Molta, molta calor ja, sí. Que la ves coloraeta, eh? Sí, sí, molta calor ja. Ganes d'arribar. I Amparo, com està? Amparo bé, ja en ganes d'emmorzar. Sí. Anem a preparar les rostides. Homes van davant i s'han escapat, eh? Sí. Jo volia entrevistar-los i s'han escapat. Pues no anem a tardar en arrencar a córrer perquè ve l'autobús i no vull que mos això. Porten botifarres, sí, llonganisses, de tot? Sí? Bueno, pues ahí anem a veure, eh?
10, menos 10 minutos aproximadamente y la imagen de Sant Antoni, con podeu veure, encara tenim una ciudad al dalt del paratge de Sant Antoni. Seguís, ho fem fet i som molt més, en este cas els cavalls, el que acompanyen aquesta imatge que ara serà rebuda per la banda de 200. Asistem en... ¿Con ligüen a vostè? Kiko. Kiko, ¿ya has acabat el bocadillo? El segon. ¿A quina hora ha muntat vostè? A les 8 a mi del poli. A les 8. És el primer, però sí que no queda en braç, és guargo, no? Claro, n'hi ha que aprofitar, hem de desmuntar a tota la gent. ¿I qui ha muntat vostè? Pues tota la família. Pare, és que és el seu fill? Com el diuen? Joan. Hola, Joan. ¿A què has muntat a Cidal? A morrar. A morrar un bocadillo, ¿ja te l'has menjat? Em falta poquet. Sí? ¿De què és el teu bocadillo? De chorizo. Qué bo, Sí, así una calenteta ahí recién fet. Ya que disfrutar. Así ves que tienen unas botelletes, ¿eso qué es? ¿Para entrar en calor o qué? Para entrar en calor un poquito, que está muy feo, muy de fred. ¿Qué es? Agua no es, ¿no? No, herbero. Pero eso está muy bien, eso sí que munta rápido, Ahí están totes riguense, Vull dir que la familia ya se ha fet el seu chupito de herbero. Claro que sí. Bueno, que pasen un buen día, Gracias. A veure, Jordi i Carmina estan a replegant, ja les agraelles que tenen al foc. I què és el que tenen ahí dins, a veure? Pues mira, sí, estem fent un poquet de cansaladeta, estem fent unes llonganisses, uns xoricets, per pegar-se avui un almorzar, avui que fa frescoreta. Que bona pinta tenen, Home, per això ho fem, per això, per disfrutar-ho i estar així un rato amb els amics. I tenen el bon gust. Sí, per suport. Però ho va comprar Carmina, entonces... Carmina ho va comprar del mercat, Embotit al collà. Efectivament. Jo l'únic que li estava tirant oli o alguna coseta, no? Deixar un poquet d'oli perquè es faci millor i després tingui un poc més jugos. Després dins del pa. Home, ho sé pa. Arredo. Estes coses no necessiten pa. Molt bé, tenen molt bona pinta, Segur que estan molt bones. Que disfruten i que aproveche. Moltes gràcies. Bueno, així tenim a un xiquet que s'ha enamorat del micro. A que sí? Com el diuen? Pablo Cabeza. Pablo Cabeza, que no, això no es fa menjar. Això què és? Un micro. En què has vingut a Cidal de la Romeria, Pablo? En el papi? En Esther. Hola, que són de Muro. Sí, són de Muro. I han dit a la romeria de Muro, la fireta de Muro, per a vindre a passar un ratet a el coll. Però després en torneu, no? La romeria és esta vespre. La romeria de Muro és esta vespre. Tens tota la raó. I este matí està la fireta muntada i tota la cosa. Però bueno, ja que vindre el coll, muntar així mentre són les bones botifarres, no? Ahí està, ahí està. Ara esmorrarem i després cap avall. Sí, el xiquet el veig animal i en ganes de festa, Pablo? Bueno, passeu un gran dia, Molt bé. Així estem, con tots els anys, en Fina i en Pili, que estan preparant la carn per a fer-nos uns bocadillos. Què tal, Fina? Mare de categoria, fa un dia de categoria. Un poquet de fred, no?
Però, que va, però s'aguanta de categoria. Estem Pina, és que és valenta, eh? No, no, no. Ella de bon matí, com tots els anys, així, preparant la bandeja que ara mos enduen de carn. Per menjar a tots. Per donar de menjar a tots. Quines xifres? Ja n'han donat a molts, però ara encara... Sí. Ara tenen que vindre... A veure, Pili, vine així, vine així. Diu Pili que estava preocupada que no ha muntat gent, però sí que ha muntat gent, no? És que mai, així. Sí, mira, sí, que si no, no hi és, Pili. Així més que mai. A este raconer que esteu vosaltres. Raconer que esteu vosaltres, més que mai en la vida. Rovira estava... Jo em poso així davant. Ai, que ahí, espera, espera, que estan les autoritats demanant-li un bocadillo a Fina. Ahí els tenim a tots, eh? I n'ha que dir-los bé. Ahí qui tenim? A felicitar l'alcalde, que avui és el Sosan. Avui és Sant Antoni, és veritat, eh? Se'n van a felicitar a Toni, molt bé. Bueno, pues mira, jo vaig aprofitar una cosa. Mentre elles estan ahí de xatxar en l'alcalde, que eren ben tot el món, així tenen un bocadillo, miren, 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 un bocadillo de llonganissa, que no sé de qui era, però saben què? Fa un moment hem vist que Fina estava saludant a les autoritats i nosaltres hem volgut també vindre així a parlar en Raül, consejal de festes. Raül, què tal? Com estem vivint aquest dia? Bon dia, abans que res. Bé, molt intensament. La veritat és que sabeu que totes les festes i sobretot totes les nostres tradicions les vivim molt profundament i molt intensament. I la veritat és que molt bé, molt de fre, perquè la veritat és que el canvi ha sigut prou gran. Però bueno, com no fa gens d'aire, la veritat és que s'està molt bé i la gent pues, està gaudint al màxim d'aquesta festivitat. Han tingut sort de que fa fred, el sol està, però vamos, i que no fa aire, com tu has dit, perquè s'haurem anul·lat les fogueres. Pues sí, la veritat és que hem tingut aquesta sort de que no faja res de vent i que al mateix moment pues, en el fred este pues, acompanya molt bé la veritat les fogueres perquè la gent està arrimant-se tant per torrar com per escalfar-se. Aquestes hores encara és molt pronta per a saber més o menys quanta gent munta, però el paratge està ple de gent. El servei d'autobusos també està funcionant molt bé, està muntant i baixant a tota hora, no? En un principi ara estàvem parlant un poc de que ja pot haver una estimació de gent que pot haver pujat a peu i tot el tema. Estem parlant de menys gent que a 3 anys, suposo que també donat al fred que fa, perquè fa molt de fred. I la veritat és que estem parlant pues, d'unes 500, 600 persones les que ara s'ha pogut més o menys veure que hagi pogut pujar. Però bueno, és el que tu estàs dient. Com bé sabem, n'hi ha un servici d'autobús que la gent també està aprofitant-se per tal de pujar d'aquesta forma. Apenes 3 quilòmetres i mig, 4, no sé exactament quants, però bueno, l'autobús sempre és còmode i va servir. La veritat és que són 3 o 4, però són intensos, vull dir que la pujada és prou intensa. Però de totes formes, bueno, la gent que puja a peu pues, ja plega escalfaet i el que puja en l'autobús pues, ja ve directament. També col·labora posant les fogueres i conta'm un poquet la participació. Bueno, la veritat és que així el muntatge està clar, és a dir, així el que es dota de l'espai de tota la màxima seguretat possible, perquè lògicament estem en un espai que és un paratge natural i que al mateix moment pues, fem una activitat que està fora de lo habitual, que és fer les fogueres que es fan i tot el tema. Entonces, pues, el que nosaltres fem és coordinar un poc tots aquests serveis de seguretat, tant en policia local, bombers, efectius de protecció civil, voluntaris i tot el tema. I després pues, el tema de tot el muntatge per a que es pugui fer la rostida, que és pues, dotar de les pròpies graelles que es tenen en el departament de festes, la nyenya i tot el tema per tal de que la gent pugui rostir conforme està fent, sense cap problema. Dotar d'este dia. Raül, moltes gràcies per tot i a seguir passant un bon dia. A vosaltres sempre. Pues així al paratge de Sant Antoni n'hi ha una alcoyana que munta tots els anys, perquè des que jo munte sempre l'he vista, i és Patri Blanquer. Hola, què tal, Patri? Hola. Molt bé, un any més així. Però sí. A més ho estic molt contenta perquè ho he aconseguit, perquè enguany m'ha costat molt pujar la costera, però bueno, conseguido. Estem a Sidal i val la pena, eh? A Patri, bueno, vull preguntar-li, vull aprofitar que se l'hem trobat a Sidal, perquè mos parli de l'altre dia del Congrés, perquè ella...
Es la segunda legislatura que estará en el Congrés, pero es la primera vuelta que entra desde el primer día, porque la segunda legislatura vas a entrar per una baixa, ¿no? Efectivamente, vaig entrar sustituint a Leire Pagint en el 2012 y, por tant, no había estat mai en el primer momento, ¿no?, en la presa de constitución de les Corts, y la verdad es que es una satisfacción, una gran satisfacción para mí y una gran responsabilidad el estar allí y viure, tindre el privilegio y el honor de poder viure aquest moment. Un moment, ja li dic, que molt important. Com veus tu esta diferència que parlen tots els mitjans de comunicació del antes, del congreso de antes, a la nova gent que està entrant? Es veu esa diferència? Es veuen més ganes de fer feina? Com es veu la situació? Bueno, pues això ho dirà el temps, no? I al llarg d'aquestos. De moment, l'única cosa que hem vist és que és diferent, més que res, pues, bueno, hi ha gent nova, hi ha formes diferents. Jo crec que, bueno, espero que no siga tot com va ser, perquè va ser més una representació, no?, en el que va ser massa mediàtic i jo crec que no respon a la realitat que els ciutadans volen, no?, que siga el Congrés. Però, bueno, el que està claríssim és que va ser molt diferent a la legislatura passada, perquè jo que vaig poder estar allí ha sigut una legislatura en la que el diàleg no ha existit, és a dir, hi havia un govern que disposava i feia el que volia i com tenia vots suficients, doncs no comptava per a res en ningú altre grup polític, i ara anem a trobar-se en una situació que és totalment diferent, en la que la base, no?, del dia a dia va ser principal i fonamentalment el diàleg. Esperem veure-te aquests 4 anys treballant com has fet en l'última legislatura, perquè el vam veure que muntaves i feies moltes coses per al COI, per la gent d'Espanya, que treballes molt per Espanya i per nosaltres, i ara avui a disfrutar d'este dia, a disfrutar de les llonganisses i les botifarres, i que ho passeu molt bé, Patri. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, de veres. Què seria esta romeria sense Sant Antoni i sense Don Vicente Balaguer? Sense Sant Antoni, però sense mi seria igual. Però Sant Antoni és molt important. Sense vostè també, eh? És, bueno, bé, ja. Però que el COI té aquesta tradició d'aquestes romeries, encontres en el camp. El COI, com és un poble rodejat de serres i de muntanyes, no molt altes, però, en fi, pues és molt aficionada a això. I Sant Antoni, que era un ermità, pues ahí está. Vicente, este any han canviat l'hora de la missa. L'hem atrasat, no, però l'hem adelantat a mitja hora, no? Les 11:30 la fem ara a les 12. A les 12. Però és que és perquè jo escolto el poble i la gent diu, massa pronta a les 11:30. Bueno, pues bé, a les 12, ja està. Però no estem mai contents. No estem, sempre hi ha que queixar-se. Hi ha que queixar-se un poquet. I hi ha que dir a tota aquesta gent que ha vingut a menjar-se les botifarres, sí, que sí que se les mengen, que disfruten, perquè després entren a missa, no? Sí, home, entren els que entren. Però bé, el que no entra és obert. Jo ho dic sempre així, no? Que, per totes les maneres, la missa la fem igual, amb la mateixa devoció, el mateix carinyo, però crec que tota la gent que puja pues, no són gent que va a la iglesia i tots tenen dret a almorzar, a viure i a pujar a Sant Antoni. Així no m'agrada, don Vicente. Aquesta forma de parlar és la que m'agrada. Com està l'ermita? Perquè en els últims anys havia tingut alguns problemetes de roba o algo, però ara com està? El problema és que algú es va emportar la campana, que fa falta quall, saps? Però, en fi, tenim una campana per tocar a missa i no està, perquè se la van emportar. No, però l'ermita està ben cuidada. No, això l'Ajuntament ho cuida molt, ho fa molt bé. Pues, sí. Don Vicente, no el molestem més, perquè ja sé que estan esperant-lo allí, preparant-li el bocadillo, almorzar, i en seguida se n'entrem a missa. Llonganisses, no? Les botifarres. Sí, molt bé. Bon dia, bon dia, bon dia de Sant Antoni a tots, especialment a tu. Moltes gràcies, don Vicente.
Espai oferit per l'Ajuntament d'Alcoi.